Benvinguts oients de Ràdio Ciutat de Tarragona i els seguidors del Mirador TGN. Avui hem volgut convidar els reis de l'experiència, els reis del Carnaval 2016 que ens acompanyen avui a Ràdio Ciutat de Tarragona. D'una banda, l'Òscar Urgell de la comparsa Colors Fantasy i la Raquel Duque de Chromatic Fusion. Benvinguts. Gràcies. Bueno, benvinguts a l'emissora perquè ja havíem tingut ocasió de parlar anteriorment l'any passat en el Carnaval, concretament en el programa Digues la teva. Si us sembla, escoltem un fragment del que ens explicàveu. Suposo que són dies de molta feina i de responsabilitat, però que de ben segur encareu amb moltes ganes i il·lusió, oi? Com ho esteu vivint? Doncs com tu bé has dit, amb molta il·lusió i amb moltes ganes de que tot surti bé, de que ho gaudim molt nosaltres i la gent que ve a veure'ns i que sigui una festa immensa, no? Pues sí, com diu la Raquel, amb moltíssima il·lusió, moltes ganes de que comenci. També s'ha de dir, oi que sí, Raquel, que acabi, sí. Perquè portem uns mesos força estressants, no? Però bueno, la idea és que això, que aquests dies tant nosaltres com les nostres comparses, els sequis del rei i la concubina i tota la ciutat gaudeixi de lo que és aquest Carnaval de Tarragona, que considero que és un dels més macos d'Espanya i del món. I del món, per què no? I tant que sí. Doncs ens explicàveu en aquella ocasió que teníeu ganes de començar, també d'acabar per tota la llau de feina, no? I sobretot, lo important que volíeu destacar era que teníeu ganes de gaudir i de fer gaudir a la gent. I tant. Què recordeu del vostre regnat? Pues jo, sobretot, la il·lusió, no? I penso que un dels objectius que era transmetre la il·lusió que teníem tant la Raquel com jo pues a la ciutat de Tarragona i, molt important, a les nostres comparses i als nostres integrants, que sense ells sempre vull remarcar que seria impossible pues, que la fita arribés a bon fora. Jo ho recordo sincerament com un somni. Miro enrere i és com si no hagués sigut real. Vaig viure tantes emocions i va ser una experiència tan gran per mi, per la meva comparsa i per tothom, crec, que la sensació és aquesta, d'un somni. Va ser com us esperàveu? Va ser millor, pitjor? Alguna cosa que us va sorprendre? Jo crec que millor. Sí. Millor, fins i tot. Potser jo no m'ho arribava a imaginar, però després mirant enrere penses, ostres, que afortunada he estat, no?, de viure tot això. Jo crec que millor, sí. Sobretot quan repasses el que has fet, no? Sí que, òbviament, els moments són únics. Jo recordo que fins al dia abans el tema de coreografies i de més no me'n recordava de res, no? I vam parlar fins i tot amb la Raquel, que et deia, bueno, mira, escolta, el que et surti, no? El que surti. De disfrutar-ho, no? I la veritat que no recordo els moments de lo que estàvem fent allà a l'escenari o al carrer o a l'entrada del rei, a més, aquests nervis que feia referència a moments abans, no? La veritat que, això. Què és el que més us va agradar de tot allò? Aquell instant que dieu, això no ho oblidaré mai. Jo, mira, guardo un molt bon record del moment en què vam sortir amb el sidecar aquell, amb la moto aquella espectacular, i crec que va ser un dels momentazos del regnat. I després també me'n recordo molt, a la presentació a la Disfressador, del moment en què vam ballar ell i jo. També ho recordo com un moment molt bonic. Sí. És curiós perquè jo ahir, una mica fent memòria, tot això, que per mi molt important el dia de l'entrada del rei, el dimecres, i el ball amb la Raquel. La veritat que va ser molt emotiu. I algun moment així una mica menys que us deixés algun mal sabor de boca? Doncs sí. Jo la veritat és que... Jo és que tampoc en tinc cap. Jo l'únic mal sabor de boca potser el dia del tons del borratxo és quan se va acabar, no? Sí. Que dius que no podem continuar. Sí. Però, bueno. Quina valoració feu una mica en general de les comparses, la participació de l'any passat, el nivell, les temàtiques que es van presentar? Nosaltres, almenys, com a Chromatic Fusion té la sensació de que cada any hi ha més nivell i més implicació de la gent. I, la gent es pren el Carnaval com amb més força cada any i s'implica més. Nosaltres només portem 5 anys participant i ho notem, que cada any és a més. I cada any hem de ficar més esforç i més feina i més ganes. Perquè si no no estàs al nivell, està clar. Jo ho miro amb por. I te dic amb por o amb molta por, ¿vale? Perquè
Afortunadament, per l'espectacle, el Carnaval de Tarragona està agafant molt de nivell. Veus unes evolucions d'any en any, no és que diguis una mica més, sinó impressionants. Molt més. I cal dir que això dic afortunadament per l'espectacle, però és perillós perquè estan agafant moltes dimensions i no totes les comparses tenen el que és la capacitat econòmica o d'infraestructures per poder suportar aquest nivell. Llavors, per això dic amb por, no? Por, respecte... de la dificultat, no? Correcte. Concretament, les comparses guanyadores Disc 45 i Nou Ritme, que us vau encarregar de proclamar-los guanyadors. Quina valoració feu? Esteu contents amb el resultat de la posada que vam fer? Potser teníeu alguna altra comparsa que us agradés més? Doncs, des del meu punt de vista va ser just. Sí, perquè, a veure, el que sí que a nivell personal és el que diem, sempre tens gustos, entre gustos, colors, no? És a dir, te pot agradar un o altre, no? El que sí que cal dir és que van reprendre el que és la presència de lo que és rei i concubina, el que és les votacions del jurat que s'ha escollit per lo que és l'Ajuntament, i que va ser tot molt transparent, no? Sempre córrer per Tarragona, vaya tongo, vaya no sé què, no? Llavors, va ser curiós, no? Que dèiem, vota el primero. Hi havia un ordinador que de forma individual anaven comunicant les votacions, no? I el cert és que quan van sortir els resultats era una fulla Excel totalment transparent per cadascun dels apartats per als quals s'apuntua, doncs van sortir el nom de, òbviament, Nou Ritme i Disc 45, no? Van haver-hi membres del jurat que van dir ostres, i aquesta com ha quedat? O sigui, jo l'he puntuat així, com és que ha quedat cinquena? O ha guanyat Nou Ritme? O ha quedat segon Disc 45? Amb això vull dir que és totalment transparent i que òbviament el resultat d'una sèrie de membres del jurat dona una puntuació que agradarà més o agradarà menys al públic en general, però òbviament és la real. És a dir, aquests tòpics que sempre diu tongo, sempre ganen los mismos... Per què ho penseu, que sempre es diuen aquest tipus de coses o que... Doncs perquè a tothom li agrada guanyar. Clar, però nosaltres... Tothom és la seva comparsa és la millor. Però nosaltres podem donar fe d'això, de que el procés de votació és transparent perquè estàvem allà i ho vam veure. I, de fet, potser hi ha gent que no s'ho creu del tot, però és cert. I nosaltres sou testimonis això... I tant que sí. Sí. Podeu corroborar. Quin missatge donaríeu, quin consell als nous reis, al Rafael Franco de Nou Ritme i a la Marina García de Disc 45? Sobretot que pensin en divertir-se i en transmetre l'energia que segur que porten a dins, no? Que això el públic ho rep. I que gaudeixin cada moment perquè passa molt ràpid, molt ràpid. Mires cap endavant i penses, és una setmana i pico, no? de celebracions, però quan te n'adones ha passat i després vius el procés de dol, pertinent, de dir, ja s'ha acabat. Sí, abans deia la Raquel, això tindria que durar uns anys, i que a sobre tindríem que estar becats també, no? Perquè si has de treballar... Estaria bé. Sí, perquè repetiríem, i tant. Doncs centrem-nos ara, si us sembla, en les vostres comparses concretament, Chromatic Fusion i Colors Fantasy. Expliqueu-nos una mica, si et sembla, comencem, Òscar, per Colors Fantasy, on esteu ubicats, quants anys fa que porteu al Carnaval, quanta gent conforma la comparsa? Doncs mira, nosaltres som... fa 11 anys que estem en el món del Carnaval, pertanyem a l'Associació de Veïns de la Granja i aquest últim any, l'any del regnat, vam ser 102 persones i aquest any són 112. És a dir, sempre diuen que després d'un regnat la gent se canvia per a reinar. Nosaltres n'hi ha que hem portat una progressió tret d'un any que vam baixar pujant sobre unes 10 persones, sobre 90 vam quedar en 81, però que afortunadament cada vegada anem a més, no? És a dir, ja no és jo el que dic moltes vegades el tipus de traje, el que val, sinó, òbviament, el fer família, que és molt maco dir-ho, però això, la resposta la tens quan cada vegada tens més gent, no? I quan ve gent de fora i dius, ostres, que bien organitzat lo tenéis, no? Com a mínim ho intentem, no? Una cosa és que cada vegada surtin totes les coses com vulguis que surtin, però el desig és... Què ens teniu preparat per enguany, si és que ho voleu desvetllar? Sí, nosaltres aquest any fem un homenatge a Batman, a l'hombre murciélago, no? Tenim una figura central, que és Luis Costa, que farà de representació el que és la disfressador,
i com a figura central de la comparsa, no? I a partir d'aquí doncs, bueno, tot el tema alegòric als ratpenats, no? Bueno, ho hem dit des del principi, jo penso que una de les coses que podríem també sometre a nivell organitzatiu, penso que això del tema del secretisme no com a crítica, sinó com a dir jo no vull que sàpiguis de què vaig, pot ser important que per properes edicions se digui d'una forma, diguem-ne, oficial, no? Perquè, bueno, doncs diguem-ne que mai trobaràs a dos Madmans iguals, a dos pirates iguals, a dos cowboys iguals, és molt difícil coincidir, no? Però clar, a efectes d'espectacle i de cara al públic, doncs entenc que li agrada veure varietat, no? I és una de les coses que, que si per exemple resulta que he escollit la temàtica de Batman i me n'entero que Cromàtic va de Batman, doncs com a mínim aniré a la Raquel o aniré a l'Encarni i li diré, escolta, què fem? Qui se queda el Batman, no? Doncs una mica és el punt que jo vull fer. Des de la vostra comparsa, quins reclams feu? Quines coses es podrien canviar i millorar per al Carnaval? Es podrien canviar moltíssimes coses, no em diguis que te les puntualitzi, però des del coneixement, perquè jo soc una persona que diguem-ne que estic força involucrada, no a nivell de la meva comparsa, sinó a nivell institucional, a nivell de l'Ajuntament. Estic a la Comissió Consultiva, de fet s'han treballat juntament amb la Comissió Consultiva el tema de les noves bases de disfressador i les noves bases de rua de Carnaval, i repeteixo, es podria dir moltes coses, es podrien dir que ostres, que els de Salou donen 1.000 euros a cada comparsa. Sí, ja a Salou tenen la Salou Fest, no? Vull dir, i aquí no la tenim, no? Vull dir que s'ha de demanar sota el coneixement. I al Carnaval hi ha molt desconeixement, molt desconeixement. Llavors, és el que dic, que se poden fer moltíssimes coses, però tampoc les podem tenir d'avui per demà, i el que trepitja de peus a terra. Cromàtic Fusion, Raquel, explica'ns una mica sobre la vostra comparsa. Doncs nosaltres, ja ho he dit abans, sortim al Carnaval des de fa 5 anys. Som una comparsa molt jove, sempre ho dic, molt jove però sobradamente preparados, no? Com deia l'anunci aquell de la tele. Estem ubicats al polígon, molt a prop dels bombers, i treballem amb molta il·lusió, amb un equip d'artesans bestial. La nostra jefa és l'Encarni, del Centre de Ballers Encarni, i a nivell de coreografies, balls i tot el tema musical ho portes al Sixto, amb el Sixto Duque i jo mateixa, que sóc la seva cosina. I aquest any anem de... No ho diré exactament perquè tampoc és un disfraç superfidel al conte de la Ventafocs, però el nostre tema és la màgia de la mitjanit. I farem el nostre propi conte de la Ventafocs. I esperem omplir de màgia els carrers de Tarragona i la gala de la disfressador. Des de la vostra experiència, des de la vostra trajectòria, en què porteu menys anys però també participant del Carnaval, quines coses podrien millorar, quines coses podeu reclamar des de la vostra comparsa? Doncs, crec que el que podem reclamar ja s'està treballant. Nosaltres, per exemple, sempre hem reclamat que la normativa de la disfressador quedi més clara i es pautin més les normes a l'hora de participar, perquè tot i que el nivell és molt alt, doncs, clar, és tan lliure la possibilitat de crear damunt de l'escenari que crec que potser de vegades hi ha classificacions injustes. I crec que això sí que s'hauria de millorar. Ho hem parlat, de fet, a la comparsa alguna vegada. Consultor que s'hi va treballant, no?, amb el tema de la consultiva. Sí, s'està treballant en això. Molt bé. L'any passat comentàveu que volíeu fer gaudir, els objectius d'enguany es mantenen, han variat en algun sentit? No, són els mateixos, jo crec. De fet, jo crec que han de ser els objectius del Carnaval. Gaudir, la gent que hi va, no caure... no deixar-se emportar per l'estrès, no?, de les últimes setmanes, dels últims dies, que la gent s'estressa molt, no deixar de gaudir i sobretot fer gaudir a la gent que et va mirar, no? És important que comenta Raquel, no?, que si tu t'ho passes bé, la gent ho nota. ¿Vale? I això és bàsicament el que dic, escolta, jo ja ho deia l'any passat, jo de ballar poco, transmetre potser molt, això és el que més he rebut, no? I això és del que es tracta la comparsa, que no tots són ballarins titulats i de més. De fet, nosaltres som una associació de veïns i que sí que hi ha activitats que fem i que ballem i que digue-li com vulguis, no? Però de fet és el dir, escolta, vull dir, no vinguis aquí, és que ara he posat
el peu dret en comptes del peu esquerre. No, doncs ja està. Sí, nosaltres també fem servir el mateix criteri, No fem una selecció de ballarins per entrar a la comparsa, l'únic que demanem és un somriure, no?, quan fas la rua, i que es noti que tu passes bé, que si vens és perquè t'agrada, no per estar bonica només el dia de Carnaval i ja està, que es noti, que gaudeixes. Segurament que així serà. Nosaltres us agraïm també a vosaltres que ens hagueu acompanyat, que ens hagueu donat més detalls sobre la vostra experiència, sobre les vostres comparses, i us desitgem que seguiu gaudint del Carnaval i fent-lo tan bé com feu cada any. Moltes gràcies. Gràcies. A vosaltres també moltes gràcies per la vostra atenció i seguim amb cobertura Carnaval a Ràdio Ciutat de Tarragona, i el Mirador té gent molt de temps als propers continguts. Ara a veure. Ràdio Ciutat de Tarragona, la ràdio carnavalera de la ciutat.